En un vídeo anterior, vàrem fer un estudi de la recta de regressió lineal mitjançant càlculs manuals. En aquest vídeo veurem com es pot fer el mateix estudi, però utilitzant un full de càlcul Excel. Bé, com podeu veure, ja hem obert el full de càlcul Excel. Tenim un full preparat per poder començar a introduir dades. El que primer hem de fer és, doncs, a la primera fila posarem les etiquetes de les variables que estem estudiant. En aquest cas, la X era els dBs del so, la Y era la pressió en mil·límetres de mercuri, i ara, això són etiquetes, aquí podeu escriure el que vosaltres vulgueu, però ara les altres files ja han de posar els valors de les parelles. La primera parella era 1,60, l'altra era 0,63, i així successivament hem d'anar escrivint la resta de les parelles. Si seleccionem aquests valors, mirem que hi hagi en total 15 elements, per tant, no ens hem oblidat d'escriure cap parella. Les 15 parelles que toca haver-hi, no? Bé, ara amb aquestes dades el que podem començar a fer és, si les seleccionem, no hem seleccionat les etiquetes, només els valors, i venim a insertar, i farem un núvol de punts. Aquí tenim diferents tipus de gràfics. Nosaltres ens interessa el que diu XY dispersió. Cliquem aquest mateix, en què els punts no estan units, i ja tenim el gràfic de dispersió. Si ens interessa ampliar un poc el gràfic, podem clicar sobre l'eix vertical, l'eix de les Ys. A opció de l'eix, posar quin és el mínim. Per exemple, si volem que comenci a 60, intro, veiem que queda el gràfic una mica més ampliat i més clar. Bé, d'aquest gràfic ja veiem el que havíem discutit quan vam fer l'estudi manualment, és que hi ha una tendència en aquesta direcció, és a dir, hi ha un cert grau de correlació positiva. Ara, el que farem amb el full de càlcul Excel és també l'anàlisi quantitatiu calculant els paràmetres estadístics. Però per això necessitem calcular una sèrie de columnes auxiliars que eren la X al quadrat, la Y al quadrat i la X per la Y. Recordeu que això són etiquetes i podeu escriure el que vulgueu. Farem una cosa, posarem un fons de color gris perquè se vegi que són etiquetes. Ara, per calcular U al quadrat, evidentment no ho farem amb la calculadora, ho farem amb el full de càlcul empleant fórmules. Una fórmula s'introdueix pitjant el símbol igual. I ara, cliquem sobre el valor que volem elevar al quadrat, que és aquesta cel·la d'aquí, que és la A2, cliquem, i per posar quadrat, el quadrat és aquest símbol, aquest capellet, al quadrat, elevat a 2, i pitjam intro, ja tenim el quadrat fet. Ara, per les altres cel·les, simplement venim a la part inferior dreta de la cel·la i arrosseguem fins les altres cel·les i amollem el ratolí. I això copia la fórmula a les altres. Tornem a fer perquè és molt senzill, com veus. Pitjam igual per activar una fórmula. Venim aquí, cliquem sobre la columna de les Ys, que és el 60. La fórmula que volem és elevar al quadrat, per tant, posem el capellet quadrat, intro. Ja tenim aquest valor al quadrat. Cliquem aquí damunt i arrosseguem aquesta fórmula a la resta de cel·les. I ara, finalment, hem de posar un igual, la columna de les X, que és aquesta d'aquí, multiplicada per la columna de les Y, i arrosseguem, i ja tenim tots els càlculs fets. Com veus, és molt ràpid i còmode respecte de si ho heu de fer en calculadora. Ara, a la darrera fila, teníem una fila de sumes. Anem a posar un altre fons, per exemple, groc, i així se veurà més clar. Per sumar aquesta columna, també emplearem una fórmula. Per tant, posem un igual. I ara, la funció se diu suma. Escrivim suma, i obrim un parèntesi, i triem els nombres que volen sumar. Això amb el ratolí, ens posem amb el primer, i arrosseguem fins al darrer que volen sumar. Intro, i ja està sumat. Aquesta columna suma 56. Ara aquí podríem repetir el mateix. Fer igual, suma, parèntesi i seleccionar tots aquests valors. Però hi ha una forma més ràpida. La forma més ràpida és
posa-m'ho damunt d'aquesta fórmula que han creat i copia-la arrossegant cap a la dreta. És a dir, també podem arrossegar horitzontalment la fórmula i veureu que el que fa és copiar la fórmula, d'acord? Amollam i ja tenim totes les sumes fetes. Ara ja podem calcular paràmetres estadístics. Comencem pels paràmetres de la variable x. Calcularem la mitjana. La mitjana és una fórmula que és igual a la suma de les x, que és aquest valor d'aquí, el 56, dividit pel nombre de punts, que recordeu que eren 15 parelles. Intro, ja tenim la mitjana. La variància de x, la variància és igual a la suma de les x al quadrat, que és aquest numeret d'aquí, dividit per 15 menys la mitjana de x, que és aquest, al quadrat. Veus que anem escrivint la fórmula necessària. Ara, la desviació típica de x és l'arrel quadrada. Bueno, està en castellà, per tant, haurem de posar raïz. Però si ho teniu en català, possiblement sigui arrel. Raïz d'aquest valor d'aquí. I ja tenim la desviació típica. I ara anem repetint això per l'altra variable. Per exemple, per paràmetres de y, calcularem el mateix, la mitjana, la variància de x i la desviació típica de y. Perdoneu, això és de y. La mitjana de y és igual a la suma de les y's dividit per 15. La variància de y's és la suma de les y's al quadrat, que és aquest nombre d'aquí, dividit per 15, menys la mitjana de y al quadrat. I finalment, la desviació típica de y és l'arrel, que seria la raïz, aquest valor, i ja tenim la desviació típica de y. Ara ens interessarà calcular la covariància. I la covariància, sigma xy, s'obté de la suma de les x per y, que és aquest valor d'aquí baix, dividit pel nombre de punts, 15, menys el producte de les dues mitjanes. Per tant, serà aquesta cel·la multiplicada per aquesta d'aquí. La covariància és positiva. Per tant, és una correlació positiva. Ara volem calcular el coeficient de correlació lineal, la R, que s'obté de fer el valor de la covariància dividit per, aquí, com que hem de dividir per un producte, posarem un parèntesi, d'acord? En aquest parèntesi hem d'escriure les dues desviacions típiques, per tant, serà aquest valor d'aquí, 2,29, que és el B22, per l'altra desviació típica, que és aquesta d'aquí. I ja tenim un valor de 0,81 per el coeficient de correlació lineal, per tant, és positiu, i ens està dient que és una correlació positiva moderada, per exemple. Molt bé, ara ja tenim tots els paràmetres calculats. L'únic que faltaria seria calcular la recta de regressió. La recta de regressió teniu dues maneres de fer-ho. Podeu calcular aquí quin seria el pendent i fer el càlcul manual, o, molt més ràpid, es venia en el gràfic i triant sobre els punts, és a dir, clicant sobre els punts, anem en el menú, clicant el botó dret del ratolí i clicant l'opció agregar línia de tendència, és a dir, la línia de tendència ve a ser la recta de regressió lineal. S'obre un menú, hi ha diferents tipus, nosaltres només hem estudiat ajustaments lineals, per tant serà aquest, i aquí tenim una sèrie d'opcions que les podem deixar igual. Si volem, podem fer que ens mostri l'equació en el gràfic, per tant, ho marcarem, i també que ens mostri el valor de R majúscula, d'acord? Per tant, fixeu-vos que ara ja, podem tancar això, tenim la recta dibuixada sobre el núvol de punts i, a més, aquí dalt ens dona informació. Ampliar una mica més perquè se vegi més clar. Això és la recta de regressió que ajusta els punts
tenim l'equació de la recta, que està dibuixada aquí, en línia discontínua, i aquí fixeu-vos que ens dona un valor que és R al quadrat, que és 0,6591. És a dir, aquest valor correspon al valor que nosaltres hem calculat del coeficient de correlació lineal, però, si anem a comprovar-ho, és el valor elevat a 2. Si aquest valor d'aquí elevam a 2, ens queda 0,659, 0,659. És a dir, simplement, si voleu obtenir el valor del coeficient de correlació lineal d'aquesta forma ràpida, a través del gràfic, doncs penseu que vos faltaria fer l'arrel quadrada d'aquest valor per tenir R, d'acord? Per tant, això ho borrem. I ara, si ens demanéssim fer prediccions, com que aquí tenim l'equació de la recta, doncs les prediccions serien fàcils. Per exemple, aquí anem a fer un exemple d'una predicció. Volen saber què val el valor de i quan, per exemple, la x sigui 4,5. Per tant, el valor de i serà igual a, en de menester, anem a fer la pantalla una mica més petita, val, en de menester l'equació, l'equació és 4,201 multiplicat per x, que és 4,5, més 64,716. Igual, i aquest és el valor que estaríem predint per i. És a dir, per 4,5, que està aquí, vendrien damunt la recta de regressió i el valor que li correspon d'i és 83, que estaria per aquest valor d'aquí. En aquest cas estaríem fent una interpolació. Com veus, és molt còmode i molt ràpid fer un estudi amb un full de càlcul perquè les operacions es fan de forma molt més ràpida, sobretot quan el nombre de dades és molt gran. Espero que vos hagi estat útil aquest vídeo i per qualsevol cosa ens veiem al fòrum.